tinc rasgos marroquins i tal, i bueno, aquí a Cornellà, en especial amb la policia de Cornellà, he tingut molts problemes per la meva forma de vestir, no sé, per la meva color de pell, de que sempre m'han parat. I bueno, l'última vegada que va ser bastant forta va ser... Anava amb 3 amics, passejant, jo anava a treballar i ens van parar, així perquè sí, ens van identificar allà a un parc d'aquí de Cornellà i bueno, ens van portar a una esquina, ens van dir que els traguéssim els pantalons, les sabates, volíem veure què portàvem, d'on érem, tal, soc d'aquí, del barri i tal. A més, en aquell parc estaven uns nens que eren, o sigui, jo i un amic som monitors, eren nens nostres. I clar, amb els pares, els nens, tal, nosaltres amb 2 policies darrere i un davant, clar, semblaven criminals. Un d'aquests nois va anar amb la seva mare a comissaria per preguntar que la seva mare no s'ho creia. I bueno, la resposta dels policies que érem un marroquí, un gitano i que per això ens van parar. També m'ha passat que a Barcelona, no fa res, ens van parar els Mossos d'Esquadra, anava caminant jo amb uns amics pel barri del Raval i estaven caminant i passa el furgon dels Mossos. I nosaltres ja cagats dient, ens pararan. Creuem l'esquina i ens paren. Identificaos, no sé què, tal. Ens diuen, estem buscant a uns nois que s'han barallat i són com vosaltres. I jo pensant, què vol dir com nosaltres? Sí, tu ja m'entens, com vosaltres. I jo, clar, senyor agent, no em sembla bé això que està fent. I em diu, què estàs estudiant dret tu, que vas de llest? I a veure, no estic estudiant dret, però estic amb la meva carrera universitària, estudio alguna assignatura de dret i no em sembla bé això que esteu fent perquè m'ho fan cada dia. I al final va quedar en res, però perquè no portàvem res a sobre, que és el que sempre busquen. Algo de droga, perquè si són marroquins, en teoria, portem droga per ells.